La vacunació redueix en gran mesura les infeccions, els ingressos i les defuncions per Covid-19. Ho confirma un estudi elaborat conjuntament per l'Institut Català de la Salut, el Departament de Salut i el Centre d'Estadística en Medicina de la Universitat d'Oxford, fet sobre gairebé 30.000 persones grans, altament vulnerables, i que són usuàries de residències. També s'han estudiat més de 26.000 professionals de les residències i més de 60.000 treballadors sanitaris durant un total de 6 mesos. L'estudi confirma el gran valor dels programes de vacunació en curs per reduir la transmissió de Covid-19 i la càrrega i la mortalitat sanitària relacionades i confirma l'eficàcia de l'estratègia feta des de Salut de vacunar primer aquells amb més risc per reduir l'impacte del coronavirus. També avala haver prioritzat els més exposats al virus, inclosos treballadors sanitaris, i demostra haver estat útil per mantenir segurs tant pacients com professionals. La col·laboració internacional cerca produir proves sòlides sobre el risc-benefici de les vacunes contra la Covid-19. S'han utilitzat dades del món real vinculades de Catalunya i d'altres parts del món per estudiar la seguretat de les vacunes. Concretament, dades relacionades d'atenció primària, hospitalària, de vacunacions i de laboratori de Catalunya per ampliar els coneixements sobre la seva efectivitat en subpoblacions especials. Els resultats demostren una efectivitat molt bona en totes les poblacions estudiades, en línia amb els assajos clínics previs. L'estudi serà útil per comprendre els beneficis de les vacunes més enllà dels assajos controlats aleatoris i en poblacions poc representades en estudis anteriors. Un total de 111 centres residencials de serveis socials tenen actualment algun cas actiu de Covid-19 entre les persones residents. Hi ha 399 que són casos confirmats de Covid, el que representa un 0,7% del total. La gran majoria són asimptomàtiques o presenten símptomes lleus de coronavirus. Al llarg de la darrera setmana hi ha hagut 57 defuncions de residents per Covid-19 i 82 ingressos hospitalaris. Pel que fa als professionals, 393 han donat positiu, dada que representa un 0,8% del total en els últims 14 dies. 5 estan ingressats a l'hospital cap a l'UCI. Segons la tipologia del centre, a les residències de gent gran hi ha 339 casos actius en 87 residències i 330 professionals afectats. Als centres per a persones amb discapacitat hi ha 46 casos actius entre els residents en 15 residències i 50 professionals. Als centres de persones amb problemàtica social derivada de salut mental hi ha un cas actiu de residents en una residència i 6 professionals afectats. El 96,7% de les persones que viuen en centres estan vacunades en primera dosi i el 95,7% tenen la pauta completa. Pel que fa als treballadors i treballadores, un 90,8% han rebut la primera dosi i un 89,2% la pauta completa. Que fa temps que no sortim. Que vagi molt bé, el passeig. Vale. Tu que pots, vacuna't ara contra la Covid. La pandèmia no fa vacances. És el lema de la nova campanya de conscienciació que Salut adreça a la població per incentivar la vacunació a l'estiu i abans que els joves es reincorporin a les aules. Arrenca dimecres als mitjans de comunicació i xarxes socials i pretén connectar amb els col·lectius d'edat amb els percentatges més baixos de cobertura vacunal, és a dir, joves i persones de poc més de 40 anys. Se'ls vol motivar perquè aprofitin el temps lliure de l'estiu i demanin cita per vacunar-se o s'apropin als punts sense cita prèvia habilitats. Per generar aquest vincle, ofereix imatges d'un noi adolescent i d'una dona de mitjana edat que interpel·len directament els espectadors, oients o lectors mentre reben la punxada de la vacuna i els conviden a fer el mateix i vacunar-se. I és que, en el cas dels joves, les diferents crides fetes a l'estiu, com l'adreçada a joves d'entre 12 i 15 anys, han aconseguit que un 41,1% d'aquest col·lectiu porti, com a mínim, una dosi i un 3,6% la pauta completa. En el cas d'entre 16 i 19 anys, el 63,9% té la primera dosi i el 31,3% la pauta completa. I de les persones d'entre 20 i 29 anys, la primera dosi l'ha rebut el 57,7% i la pauta completa el 33,8%. Abans es va obrir la vacunació als menors de 40 anys. Un 59,6% de les persones d'aquest col·lectiu de 30 a 34 anys ja té la pauta completa, així com un 68,1% de les persones de 35 a 39 anys.
Salut recorda que ha quedat demostrat que vacunar-se és la millor eina per a la lluita contra la Covid i una mostra de solidaritat. A més, amb la població juvenil vacunada es podrà garantir l'obertura dels centres educatius el 13 de setembre i una incidència més baixa del virus. Fins a final d'agost, les farmàcies de Barcelona i Girona i òptiques de tot Catalunya col·laboren per primera vegada per incidir en la importància de protegir-se del sol adequadament. Ho fan en el marc de la campanya La pell mira-te-la amb bons ulls, impulsada pels col·legis de farmacèutics de les dues províncies, el Col·legi Oficial d'Òptics i Optometristes de Catalunya, l'Hospital Clínic i el patrocini d'alguns laboratoris. 600 farmàcies de Barcelona s'hi han adherit, entre elles la majoria de Terrassa. Totes disposen de fulletons amb informació i la ciutadania rebrà els consells dels professionals. La gent ha d'escollir el seu fotoprotector, on nosaltres els hem d'explicar, els hem d'orientar, depenent del tipus de pell que tingui, del seu fototip, i sobretot el que fem molt, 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 és dir com se l'han d'aplicar, perquè és molt important la bona aplicació. Així, el protector ha de ser l'adient per a cada persona. S'ha d'aplicar una quantitat suficient a totes les zones exposades abans de sortir de casa i aquesta acció s'ha de repetir cada 2 hores. La prevenció és essencial perquè la majoria dels càncers de pell i molts problemes oculars estan relacionats amb exposicions acumulatives i permanents a les radiacions. La campanya aconsella protegir especialment menors i persones grans, evitar les hores de màxima insolació i les ulleres de sol han de ser homologades i de qualitat perquè siguin efectives. Com cada dimecres, el Mercadal Martí Lomà és fidel a la seva cita a l'Avinguda Béjar de Terrassa, amb més de 150 paradistes oferint tot tipus de productes. Han passat un any complicat degut a les restriccions sanitàries, però de mica en mica es van refent de la caiguda de vendes després de diversos períodes d'inactivitat. Duríssimo. Durísimo, hemos estado entre 3 meses continuadamente cerrados y luego esporádicamente fines de semana y días. Aproximadamente unos 4 meses y medio habremos estado sin poder ejercer nuestro trabajo, pues eso se nota en cualquier empresa. Per accedir al recinte cal portar mascareta i desinfectar-se les mans amb gel hidroalcohòlic. A partir d'aquí, via lliure per passejar, triar i remenar entre les millors ofertes. Vinc a donar un vol per caminar i al final sempre vas carregada. A veure, l'ambient sempre és entretingut. Cada vegada que n'hi ha un mercat d'aquestes característiques sempre és diferent. Sempre n'hi ha alguna oportunitat que pots trobar. Aprovechando la mañana, compramos algunas ofertas de ropa, toallas y cositas ricas para la tarde. Pues en aquest cas fruita, perquè la nostra fruiteria habitual està tancada i fruita segur que cau. I alguna altra cosa que ens encapritxem. Pues he comprat 2 polos pel meu marit i he comprat pebrot i que més i préssec i ja està. I me'n vaig tan content de casa. Malgrat trobar-nos en època de vacances, els comerciants es mostren satisfets pel nivell de vendes que registren cada cop que planten la seva parada a Terrassa. Bueno, en esta época un poquitín más flojitas, porque hay mucha gente de vacaciones, tanto paradistas como público en general, pero bueno, yo al menos no me puedo quejar. Sí, ambiente ahí, claro, aquí viene mucha gente. Cuenta que la gente de Terrassa el mercado le gusta. De hecho, si ahora, por ejemplo, te va al Carrefour, está vacío. Está todo aquí. Sí, lo que la gente de Terrassa le gusta, el mercadillo. Al Mercadal de Martí Lomà s'hi poden trobar articles de roba i calçat, així com productes de la llar i parades d'artesania, música o alimentació. Mirad lo que traigo, guapísima.
El Terrassa femení ha tornat aquesta setmana als entrenaments. Ho ha fet amb un equip renovat, començant pel seu nou tècnic, José Antonio Ruiz, i 11 incorporacions amb una davantera pràcticament nova amb experiència en nacional i també en preferent. Només segueixen 8 jugadores de la temporada passada, tot i que la plantilla, una de les més joves de la categoria, no està tancada i en els propers dies es podria fer oficial algun fitxatge més. Degut a les obres a l'Estadi Olímpic, el camp de la Unió Deportiva San Lorenzo serà aquesta campanya al centre d'operacions del quadre terrassista a la Lliga Preferent. Tot i no jugar a casa, no hi ha excusa i el vestidor s'ha conjurat per assolir de nou l'ascens a la Primera Nacional. Esperamos y confiamos que sea un retroceso puntual y que esta temporada podamos recuperar la categoría perdida. Hemos hecho plantilla para pelear por ello. No quiere decir que sea fácil ni mucho menos, sabemos que hay mucho nivel, este año la preferente va a ser dura, pero sí que tenemos la ambición y la convicción de que hemos hecho una plantilla para pelear por todo. O sea, vamos a ser un equipo muy difícil de ganar, un equipo muy correoso, con mucho trabajo, o sea, más allá de las individualidades que las tenemos, un equipo que va a trabajar y va a batallar por cada balón, eso seguro. Ha habido un descenso y desde el primer momento el objetivo es claro, el volver a subir. Y bueno, pues yo me he marcado también unos objetivos de ¿por qué no el poder conseguir el ascenso? Sería un gran reto, la verdad. L'equip ara ja està fet, ja totes les noves incorporacions estem molt contentes amb elles, les que ens hem quedat també amb moltes ganes de totes tirar l'objectiu que és aconseguir una altra vegada la categoria nacional. La preferent està dividida en dos subgrups d'11 equips. El Terrassa està enquadrat al B i l'altre equip de la ciutat, el Manu Lanzarote, a l'A. Recuperar la categoria no serà gens fàcil, ja que només els tres primers classificats de cadascun dels subgrups jugaran una segona fase per aconseguir l'única plaça d'ascens en joc. Girona, Puntenc, La Roca i Porqueres, aquest últim rival del Terrassa en el seu debut el proper 19 de setembre, són els principals favorits a ocupar aquestes primeres places. Per preparar l'inici de Lliga, el quadre de Ruiz ha tancat 6 amistosos amb equips de diferents categories. El primer compromís serà aquest diumenge visitant el filial de l'Espanyol. Nova ocasió per gaudir d'una pel·lícula infantil en català al Cinema Catalunya. Aquest proper divendres i dissabte, a les 5 de la tarda, l'emblemàtica sala del centre de la ciutat ofereix una interessant proposta per a tota la família. Es tracta del migmetratge d'animació Zoc i els doctors voladors, que narra la història de la princesa Perla, el cavaller Jordi Rodalmont i el drac Zoc. Tots tres formen un equip de doctors d'allò més entregat i estan decidits a curar tot tipus de criatures, des d'una sirena cremada pel sol a un lleó amb la grip. Però el pitjor de tots els malalts serà el rei, oncle de la Perla, que desconfia de les capacitats de la seva neboda i no accepta que hagi triat la professió de ser metgessa. Arriba així a la gran pantalla la segona part de les aventures del drac Zoc, un nou conte de la creadora del Cargol i la Balena i del Grúfal, acompanyat de quatre històries sobre la llibertat d'escollir i la necessitat de cuidar allò que estimem. En total, la sessió té una durada de 56 minuts i està especialment recomanada per a la infància a partir dels 3 anys. Tot plegat, una perfecta ocasió per anar al cine amb els més menuts de la casa, a un preu únic especial de 4 euros per a petits i grans. Les entrades són numerades i ja estan a la venda tant a la taquilla del carrer Sant Pere com a la pàgina web cinemacatalunya.cat.